tothom, sóc la Marta, benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres. Bé, com podreu veure, aquest vídeo és bastant especial, perquè tinc una obra de Nadal al darrere, i això vol dir que ha arribat Bookmas. És una cosa que em pensava que havia creat, però segur que ja existeix, però jo continuo dient que ho vaig crear, perquè en el meu cap ho vaig crear perquè no ho havia vist a cap lloc, i vaig combinar la paraula Book i la paraula Christmas, i vaig fer... Bookmas, una temporada on penjo tot de vídeos nadalencs i posts nadalencs, però relacionats amb llibres, òbviament. I aquest és el primer, i això és 10 dies de Bookmas, 10 dies fins al dia 25, en els que penjaré cada dia un vídeo o un post o les dues coses relacionats amb el Nadal i amb els llibres. I avui comencem amb el tema perfecte per començar Bookmas, que és la BookTag del Nadal, que em va nominar la Tecla de Perduda entre Pàgines, o sigui que moltíssimes gràcies, Tecles, estàs iniciant la temporada de 10 dies de Bookmas, i sense més comencem amb la BookTag del Nadal. Màgia, llibre fantàstic. Un llibre fantàstic que m'hagi agradat. Fa temps que no llegeixo llibres fantàstics. M'estic llegint, bueno, m'estava llegint i he fet una cosa per llegir-me un llibre de Nadal, i ara hi tornaré quan l'acabi. Harry Potter and the Chamber of Secrets, o sigui, Harry Potter 2, que òbviament és fantàstic i és màgia i és... o sigui, és fantàstic. No és que sigui del gènere fantàstic, és que el llibre és fantàstic. Regal, llibre que vols. Tants llibres vull. Un llibre que he estat volent és Petites Germanes 3, que no traduiran i hauré de tenir les portades diferents. I a part... No, mira, un que tinc moltes ganes de llegir, però en realitat forma part d'una saga, per tant, no el puc llegir fins que no hagi continuat amb la saga, però tinc moltes ganes de llegir aquell específicament, és Wednesday de Marissa Meyer, que és la continuació de la saga de Cinder, que m'he llegit el primer i tinc el segon i el vaig començar. I no sé, és el que em crida més l'atenció, la història de Wednesday. Per tant, tinc ganes de continuar amb la saga per poder-hi arribar. Tio, un clàssic. Un clàssic que m'agradi. La veritat és que ara estic molt ficada en el món de l'Alícia en el País de les Meravelles perquè em vaig llegir Splinched, que és un retelling de l'Alícia a l'estiu, i tinc l'original per llegir. Però com que no m'he llegit l'original... Un llibre que em vull llegir aquest Nadal, que és un clàssic, és Donetes, que me'l vaig endur a l'estiu, Little Women, de Luisa May Alcott, que me'l vaig endur a l'estiu i no vaig poder, però crec que és el llibre perfecte per Nadal. I crec que té com la sensació nadalenca. Reis, trilogia preferida. Em vols matar? Mira, no puc dir Kate i sus hermanes perquè no l'he acabat. No puc dir Els Jocs de la Fam perquè no m'he llegit el tercer. Només puc dir Divergent, però és que no m'agrada el tercer de Divergent, òbviament, per els que us l'heu llegit ja sabeu què passa, i no m'agrada, va deixar mal gust de boca. Per tant, Two of the Boys of Before és una duologia, Splinter és una quadrologia, igualment només m'he llegit el primer, The Selection només m'he llegit el primer, per tant, Divergent, perquè Els Jocs de la Fam em va agradar molt, però no m'he llegit l'últim, per tant, no em puc opinar. Mira, el de l'últim, a veure, no és que sigui una mala lectora, és que el vaig començar a llegir i em van espoilejar. No vaig poder continuar llegint. Em van dir el que passava i ja no em van venir ganes de continuar llegint. A més, era molt dur. Trobo que és el més fred, el més... Hi ha molta guerra... Saps? El que vaig llegir no em va acabar de fer el pes, per tant... Bueno, jo crec que el millor de la saga és el segon. Per tant, aniré amb Divergent perquè és la trilogia completa que m'he llegit. Neules, llibre dolç. Llibre dolç, llibre dolç, n'hi ha tants. Two of the Boys of Love Before, Fangirl, God Online... Totes les llibres que m'he llegit aquesta primavera. És que Harry Potter també, perquè és dolç per mi, perquè és com molt mono tot el que passa. Vale. Sí, ja el tinc, ja el tinc. M'estic llegint un llibre de Nadal del qual em faré una ressenya aquest Bookmas, per tant, no em vull dir masses coses, però es diu My True Love Gave to Me, i és una compilació de 12 històries romàntiques d'hivern escrites per 12 autors diferents. Hi ha la Rainbow Rowell, Fangirl, la Jenny Han, Two of the Boys I've Loved Before, la Stephanie Perkins, Anna and the French Kiss, i, bueno,
bueno. El meu cor no ho suporta. És tan genial aquest llibre, l'estic devorant, és que m'encanta. Tinc unes ganes de ressenyar-lo perquè és... Oh! És increïble, en sèrio. Us el recomano moltíssim. A més, és perfecte per Nadal. Me'l vaig comprar just quan estava acabant l'hivern de l'any passat i vaig dir, aquest és un llibre que s'ha de llegir en hivern, perquè si no et ve la nostàlgia fortíssima a l'hivern, i ho vaig fer molt bé, perquè això és perfecte per aquesta època de l'any. Si això tu llegeixes a la primavera, et ve una tristesa que trobes a faltar el Nadal i l'hivern, i me'l vaig guardar tot l'any, i aquest desembre l'he començat i l'acabaré, i crec que serà una tradició llegir-me'l cada any, de lo bo. Any nou, llibre preferit del 2015. Deixa'm pensar... No em puc dir cap. No em puc dir cap. Jo no puc dir un llibre preferit. No tinc un llibre preferit. Hi ha tants llibres que m'agraden tant i que han connectat tant amb mi. No em puc decidir, no em puc dir un. Tots els llibres que m'he llegit aquest any han sigut genials. No hi ha hagut cap llibre que no m'hagi agradat. O sigui, tots els llibres que m'he llegit aquest any m'han encantat. A més, molt. O sigui que no em puc dir un tots. I això ha estat tot per avui i per aquesta BookTok del Nadal. Moltíssimes gràcies, Tecla, per etiquetar-me. I jo anomeno a... Jo no sé etiquetar gent, ho sento, no ho sé fer. Etiqueto a tothom qui vulgui fer aquest atac, a tots els del grup de bloguers, a tots els lectors que estiguin veient aquest vídeo, a tots, a totes aquelles persones que els agradi el Nadal tant com a mi, jo amb el meu arbre, que me l'estimo tant, és que m'encanta aquest arbre. Tothom qui vulgui fer aquest atac està nominat per part meva. I això ha estat tot per al primer vídeo de Bookmas. Espero que us hagi agradat. Feu-me saber als comentaris quins vídeos us agradaria veure, que encara me'n falten alguns per gravar. Per tant, sobretot, si teniu algun tipus de vídeo nadalenc relacionat amb llibres que us agradaria veure durant aquests 10 dies de Bookmas, sobretot feu-m'ho saber, perquè estaré encantada de gravar-lo. Això ha estat tot per avui, però... Mira, la Jingle Bell. Ens veiem demà en un nou vídeo de 10 dies de Bookmas. Moltes gràcies per mirar aquest vídeo i ens veiem en el següent. Bon Nadal i bona lectura! Adeu i bon Bookmas!